Aigua i memòria és el documental del centenari del Club Natació Banyoles. Durant poc més d'una horeta parlem amb més de 50 persones que han format part al llarg de la vida d'aquest primer segle d'història del Club Natació Banyoles, una entitat d'importància a Banyoles, evidentment, però també la seva importància ha transcendit el territori català, estatal i fins i tot internacional a través dels esportistes que al llarg dels anys han participat des dels anys 60 en Jocs Olímpics, per exemple. Però és un documental que no només versa sobre història, sinó sobretot parla de persones, d'esforç, de superació, de valors, de com l'esport i la ciutat i la societat s'han estat sempre entrelligats i han crescut un de la mà de l'altre, de com ha evolucionat la ciutat i com ha evolucionat el Club Natació Banyoles i de com, des dels més petits fins a persones que fa més de 40 anys que estan vinculats a l'entitat, s'han forjat com a persones i han crescut també al costat d'aquesta entitat. És un documental per aprendre també de com és l'esport, com són les persones i sobretot com un somni que va néixer el 30 de desembre de 1925 pot arribar a créixer fins a una entitat amb 10.000 socis i amb projecció internacional en els esports d'aigua que viu en simbiosi amb l'Estany de Banyoles.